¿Qué tal están? Iniciem nueva temporada en La Análisis, el programa de debate, ya saben, de Radio Gandia Ser y Telesafor. Iniciem una nueva temporada, iniciem también un nuevo curso político, como en el cole, en definitiva, y también con temas nuevos actores políticos. Hoy nos centremos precisamente en ese inicio del curso político, todos aquellos asuntos que se han de desenvolupar al llarg del proper ejercicio. Y esos nuevos actores políticos contemplen la presencia, por ejemplo, de Manuel Millet, por primera vez en esta taula, en esta nueva temporada, en este caso como representante de Vox. Molt agraït por contar en la su presencia, Manuel. Gracias a vosotros. Gracias, Manuel. Y también contemplen la presencia. Torna a esa casa, Guillermo Barré, en este caso, como portavoz del Partido Popular, del Grupo Municipal del Partido Popular. Guillermo, gracias por estar en nosotros, acompañándonos una nueva temporada. Muchas gracias y bueno, saludar por supuesto a todos los trabajadores de Telesafor y a todos los telespectadores. Estoy encantado de estar en este programa. Y encara que también es un bé conegut, un veterano también de la política, también es una cara nueva, ¿no? En esa nueva corporación, parlem de Adrián Vila, en este caso, como representante del Partido Socialista, coordinador de un área específica también en la Ayuntamiento de Govern Intern. Adrià, un placer contar amb la teva presència. Moltes gràcies, Enrique. Encantats, evidentment, de que sempre el ciutadà pugui escoltar i de que genereu aquests espais de debat on pues, bueno, el ciutadà pot confrontar les seues opinions amb les nostres. I on hi ha debat, ahí està Alicia Izquierdo, també, com a representant de Compromís Més Gandia. Alicia Izquierdo, també una veterana de la política, també una assídua d'esta casa, també torna de nou a sa casa Telesafor, es debat de l'anàlisi. Un plaer comptar en la seva presència, Alicia. Moltes gràcies. Jo crec que igual, avui de tots, llevat de tu, seria la més veterana, és cert. Ja saps que m'agrada molt venir al teu programa. I, bueno, s'acaba la fira, s'acaba l'estiu, encara que la temperatura sembla que no, i comença el curs també televisiu i tots els programes, ja teníem ganes també. I comença el debat de si no res, perquè anem a donar ara pas a un minut de publicitat i tornem de seguida, no se'n vagin. Reprenem l'anàlisi i reprenem, com dèiem, en aquesta qüestió referida al nou curs polític, en nous actors, i estem dient-ho el senyor Manuel Millet, que ens acompanya, en aquest cas com a representant de Vox. Té vostè la paraula respecte de què són els principals assumptes que hauria de tindre en compte aquest govern municipal, aquesta nova corporació, al llarg d'aquesta nova legislatura, aquest primer any de mandat. Bé, doncs, nosaltres pensem que partimos de una situación muy difícil a nivel general, es decir, no solo en Gandía. Hemos entrado en el siglo XXI y se puede decir que el siglo XXI, lejos de ser una utopía, es una distopía, es decir, es algo... estamos entiendo que empeorando respecto de la situación que teníamos anteriormente. Y la situación es que hemos cambiado una situación de seguridad laboral por una situación generalizada de precariedad. Esto está generando, evidentemente, una serie de angustias, de esperanzas en el ciudadano, de miedos. Pensemos que están desapareciendo nuestras fórmulas tradicionales de economía. La agricultura ha sido, digamos, muy atacada por el tema de las importaciones de países terceros, por los tratados de libre comercio internacional, prohibiéndole al agricultor el poder luchar contra las plagas. Por ejemplo, el pequeño comercio, en el caso de Gandía, entiendo que existe también una competencia, se puede decir que desleal, respecto de las grandes empresas, grandes cadenas, que en definitiva compiten con él. La industria ha sido también destruida. En esta situación, digamos que la gente joven pues no tiene coche, no tiene hipoteca, no tiene hijos y van en patinete. Es decir, tenemos un 40% de paro juvenil y esta es una situación, entendemos, que desastrosa. Los salarios son muy bajos. Existen memes por ahí circulando de que antes la gente con un solo trabajo podía comprarse un piso, podía pagar una hipoteca, podía tener un futuro, podía en definitiva hacer frente a los desafíos de la vida, y actualmente pues, se tiene que juntar dos o tres personas para pagar un alquiler de una vivienda. Es decir, antes no nos llegaba para comprar una casa y ahora no nos llega ni siquiera para pagar un alquiler, ¿no? La clase media se ha destruido, la clase trabajadora se está transformando en una clase miserable, y evidentemente entendemos que esto es todo menos progreso. Entonces nosotros ponemos un poco el dedo en la llaga de esa situación de partida, y esta es en definitiva un poco nuestra posición. Es decir, hemos ido a peor, estamos en una situación muy difícil, muy complicada, y nuestras políticas tienen que ir, en la medida de lo posible, ayudar al ciudadano en estas circunstancias. Gracias, Manuel. Alicia, evidentemente, el señor Millet s'ha centrat un poc, diguem, en un àmbit molt genèric, però
aterrant en el tema a nivell local, quins són els principals assumptes que penseu des del govern a abordar al llarg d'aquest primer exercici de l'any? Bueno, fins i tot en un àmbit molt genèric, l'economia espanyola aguanta i ha millorat. És a dir, si les notícies es donaven avui als mitjans de comunicació, és a dir, fins i tot en un govern en funcions, se mantenia les condicions econòmiques. És a dir, que jo compartix que hi ha un panorama realment complicat respecte sobretot el tema laboral, vivenda, etc. Però fins i tot centramos un poc en Gandia, en la qüestió econòmica de les arques municipals o fins i tot l'augment de l'atur. Ahir nosaltres mateixa donàveu la notícia i realment l'increment de l'atur lògic després de la temporada d'estiu no havia sigut un increment tan alt com anys anteriors, és a dir, que no és cert, aquesta imatge catastròfica de ballar dels inferns crec que és una cosa molt exagerada, malgrat que hi ha molts problemes. El de la vivenda és un d'ells, això és veritat, l'emancipació dels joves també, les condicions laborals i els sous, però bueno, també és cert que este govern progressista i d'esquerres, tant en l'estat espanyol com el que ha sigut el govern del Botànic i a nivell local, s'ha treballat pujant el salari mínim interprofessional, invertint moltíssims diners pensant en vivenda pública, fent millores d'empleament en condicions, en grans plans que tenim així a la ciutat de Gandia. Però bueno, jo crec que ja podríem dir-ne en la línia que així comencem també, jo crec que el govern hem marcat línies molt importants. Una, des de la vessant econòmica de les arques municipals, jo crec que s'ha millorat molt. Sabeu que ja fa molts anys que estem parlant d'una bona gestió econòmica responsable, on s'ha anat davallant el deute progressivament, on s'han fet front als pagaments de tota la despesa que ocasionava les contractacions de les persones. No es deu diners als proveïdors, o si es deuen es paga en molts pocs dies i segueix generant. Nosaltres sempre diem que els millors plans d'ocupació que podia fer un ajuntament era pagar a les persones que es contractava coses, i això s'està complint. A més, aquestes últimes setmanes, en una reunió que va haver també al Ministeri, el govern de la ciutat de Gandia va anar a renegociar, replantejar noves condicions també per a la millora econòmica, i pues, estem plantejant això, un nou pressupost de cara a l'any que ve que seguisca aquestes línies, i després marcant molt polítiques vinculades pues, a pal·liar els efectes del canvi climàtic en totes les seues vessants. Hem parlat aquestes setmanes de projectes de mobilitat, dels grans projectes per a la instal·lació de plaques solars, energies renovables i sostenibilitat, en aquest cas dels edificis públics. Programes molt bonics que tenim, si voleu, ja després parlem en més detall, però a nivell educatiu, d'obrir els patis de les escoles per a justament fer front a, bueno, pues a tindre aquests xiquets que de vegades no tenen l'opció de poder fer extraescolars pels preus que tenen perquè són famílies més necessitades. A seguir treballant en Gandia, que sigui un referent realment com a ciutat turística, però en la seva vessant cultural, patrimonial, mediambiental i en tots els seus aspectes. Venim justament de donar suport al teixit comercial en la campanya també que acaba de començar ara dels xecs escolars, és a dir, que se detecten molts problemes i l'Ajuntament pensem que està ficant ahí pues, el seu granet d'arena com a administració pública, perquè sempre recordem no totes les competències de vegades se poden gestionar des d'un municipi, però és de veres que Gandia sempre intentem pues, ajudar o augmentar o millorar les que poden venir les altres administracions. I en aquesta línia anem a continuar. Guillermo, la lectura en esta primera part que és la lectura del govern està clara. Per part del Partit Popular, quina hauria de ser la línia que tinguera precisament el nou govern en esta primera part del mandat? Bien, como vosotros sabéis y los telespectadores también saben, el Partido Popular está en la oposición y la oposición te ofrece la posibilidad de hacer el control y la fiscalización del gobierno y decir lo que no ves bien, pero también tienes que tener una alternativa. Yo creo que el Partido Popular, si estuviese gobernando en este momento, creo que trabajaríamos en primer lugar en intentar buscar un máximo consenso de todas las fuerzas políticas para cuatro puntos que para nosotros son fundamentales. Y en primer lugar, nosotros buscaríamos en un horizonte cercano o lo más próximo posible, una bajada de impuestos, ¿no? Hablar con el ministerio, sea de un color o sea de otro, para buscar una flexibilización del plan de ajuste. En segundo lugar, yo también, el Partido Popular, si estuviese gobernando, lo que en estos momentos estaría trabajando muy duro es en una mejora de infraestructuras, ¿no? Es decir, la playa Gandía no podemos llevar 40 años sin acceso norte, no puede ser que no tengamos el acceso norte. Queremos que se acabe la CV60 porque la consideramos fundamental para Gandía, para la SAFOR, para nuestras empresas y para el desarrollo turístico, empresarial, comercial. Es imprescindible para nosotros. La autovía del Morquí también, por supuesto. Lo que anunció el presidente Amazon, el tranvía Gandía-Olivadenia. Esto pues consideramos que, lo que pasa es que esto no se va a hacer de la noche a la mañana, ¿no? Y también sería deseable para la ciudad de Gandía
el tener un acceso directo a la autopista. Eso en cuanto a infraestructuras, ¿no? La vecina población de Oliva tiene dos accesos a la autopista, por el norte y por el sur, y eso es una gran ventaja sobre la ciudad de Gandía, y hay que valorar las cosas que están bien. También un poco donde trabajaríamos sería en la mejora, si cabe, de las instalaciones sanitarias. Se ha trabajado mucho con el nuevo Hospital San Francisco de Borja, con el nuevo Centro Sociosanitario Reus de Corella, pero trabajaría, o sea, el gobierno municipal del PP, y no estamos en campaña electoral, ya ha pasado, faltan 4 años, pero yo creo que estaríamos trabajando en esa dinámica. Y sobre todo, un aspecto que nosotros consideramos fundamental, porque para nosotros es la máquina, de la fábrica de generar puestos de trabajo, es el comercio, la industria, el comercio, la industria, el turismo y, por supuesto, el puerto. En esos 4 escenarios o esos 4 palos fundamentales pondríamos todo el empeño para una mayor promoción turística y que de verdad Gandía esté desestacionalizada. Antes de entrar, los 4 portavoces lo estábamos comentando amigablemente, la buena temperatura que hace, es decir, demasiada. Quiero decir, Gandía debe explotar mucho más, si cabe, su gran potencial. Para mí es la mejor playa del Mediterráneo y deberíamos trabajar en ese sentido. Y dicho esto, que no estamos en campaña electoral, tampoco quiero extenderme más y bueno, que participen el resto. Adrián, estem parlant d'un nou inici del curs polític, una nova corporació, un nou mandat. Quins són a grans trets les línies que van a vertebrar aquest nou horitzó, no, del que és el nou govern? Bueno, evidentment, encetem este curs polític agraït al recolzament majoritari que van rebre a les passades eleccions i que, evidentment, és un pes i una responsabilitat afegida que comparto, pues, bueno, que continuem mantenent la política de la mateixa manera que la vam acabar entenent al final de la legislatura. Amb les possibilitats de treballar sense crispació, amb les aportacions que ben bé estem rebent per part del partit de Vox o per part del mateix Partit Popular i que també ens han anat funcionant respectant totes les opinions i enriquint les nostres també. A partir d'ahir, continuem treballant amb una gestió que ja va avalar el ciutadà, no? Amb rigor econòmic, amb una reducció del deute, amb un treball seriós, que aporta serietat, que és el que busquen al final els inversors per poder jugar-se el seu patrimoni a la ciutat de Gandia. I nosaltres estem compromesos en aquest sentit, en que qui vulga vindre a invertir en Gandia trobi en este govern la seriositat de poder treballar de manera conjunta. A partir d'ahir, no compartim, evidentment, ni los agureros de los peores males que acabe de sentir per part de Manolo, no? Perquè també està en el tarannà dels governs i dels gestors polítics traslladar almenys de manera realista, perquè no n'hi ha que confondre tampoc ni mentir, esperança, evidentment, esperança a la ciutadania. I també, bueno, crida poderosament l'atenció el relat del Partit Popular, no? Que no és el relat del Partit Popular, és el relat d'aquest govern. Si entrarem a desgranar les 4 coses que el company Guillermo, no, parla de trobar consens amb la resta de forces polítiques, jo el que li podria respondre és que ja el tenim i que ja l'estem treballant. Consens en la baixada d'impostos. Venim al final de la legislatura de baixar quasi un 5% els impostos. Durant la legislatura passada, un 7%. Ja estem treballant en la línia de baixar les càrregues impositives i, evidentment, estem treballant amb el Ministeri per a millorar les condicions econòmiques i les condicions del pla d'ajust que ens permeten continuar en aquesta mateixa línia. N'hi ha que recordar que estem en un pla d'ajust. Però ja ho estem fent i ja ho hem fet. De fet, bueno, el ciutadà ja ho haurà vist en el seu rebut d'aquest any, no? Després, millores de les infraestructures. El Partit Popular és coneixedor que l'Ajuntament de Gandia i l'alcalde en companyia de Compromís i d'Alicia ha sigut molt rigorós i molt reivindicatiu en el Ministeri, per exemple,
I tenim un pla o un document, una línia de treball de les infraestructures que entenem que són prioritàries per l'Ajuntament de Gandia, que evidentment excedeixen ja de la CV60, que també són reivindicatius amb la Generalitat Valenciana, però que parlen també de la connexió, evidentment, amb l'autopista o la millora dels rodalies a Gandia, no? També parla de millores en les instal·lacions sanitàries, quan sap que este govern està apostant per un clúster sociosanitari en l'entorn de Sancho Llop, que fa uns dies el propi president de la Generalitat ja avançava, no, perquè no és notícia, sinó garantia les inversions que en principi ja teníem garantides per governs anteriors al capdavant, amb el capdavant de Ximo Puig, no? I parla de comerç. Sabem ben bé que este govern ha sigut per a nosaltres una prioritat ajudar a executar comerç amb els xecs al consum que hem llançat, amb el xec cultural i educatiu que hem llançat per als xiquets de tota Gandia. Parla d'indústria, vostè, saben també que per al govern va ser una prioritat desenvolupar l'entorn i urbanitzar l'entorn de Sancho Llop en la mateixa línia per treballar la possibilitat de que, bueno, de que salvant les distàncies, aquest parc Sagunt, no, de Sagunt, pues, el tinguem també a Gandia, en la possibilitat de tindre-lo a Gandia en l'entorn, evidentment, de Sancho Llop. Parla de turisme, quan hem tingut la capacitat de mobilitzar més de 15 milions d'euros en plans de sostenibilitat turística, que han fet desenvolupar, evidentment, l'entorn del Grau i la platja, bueno, com no té un precedent recent en la ciutat de Gandia. I parla també del port, on evidentment també és conscient que hi ha un concurs d'idees i que evidentment este govern treballa per obrir o per obrir l'entorn dels tinglaus. Això són grans trets, evidentment, el que són les línies argumentals del nou govern, que evidentment ara passarem, si tenim temps, a detallar alguna d'elles. I precisament volia parlar, el senyor Millet, d'un d'aixòs grans diguem, fonaments del que serà aquesta legislatura, que entenc que tots coincidiran, i aquests fons Next Generation, que d'alguna manera van a convertir la ciutat actual en una nova ciutat, perquè va invertir-se molt. El que són aquestes inversions per part de Vox, considera a priori que estan ben dirigides, Vox era encaminat cap a una altra qüestió, com ha articulat l'actual govern, durant la passada legislatura, evidentment, com ha articulat aquesta qüestió i, sobretot, què ha canviat Vox en aquest sentit? Vamos a ver, como he expresado antes, habida cuenta de que nuestros, digamos, la economía tradicional está siendo atacada de una forma, bueno, pues atroz, ¿no? Entonces, creo que seguramente lo único que nos queda es el tema de servicios y turismo en Gandía. Y en ese sentido, esos fondos Next Generation deberían de ir dirigidos precisamente a potenciar todo lo que sea servicios y turismo. Pensemos que tenemos un gran puerto que se hizo en su momento. Ese puerto prácticamente actualmente no se utiliza. Pensemos que hay una ciudad como, por ejemplo, Cullera, que está a 30 kilómetros de nosotros, que hace regatas todos los meses, llena hoteles, llena restaurantes, provoca eventos mensualmente gracias a la utilización de ese puerto. Nosotros no lo estamos utilizando. Entendemos que eso es un problema. Entendemos que, vamos a ver, por ejemplo, Denia es una ciudad que ha conseguido colocarse como ciudad gastronómica de la UNESCO, en el sentido de que, bueno, es una ciudad que atrae solo por su gastronomía, por sus restaurantes, por la calidad que tiene a efectos de, bueno, pues lo que se hace allí en la restauración, ¿no? Nosotros eso tampoco lo hemos conseguido. Es decir, habría que utilizar esos fondos para potenciar todo esto, ¿no? Por ejemplo, el tema de la universidad en Gandía. La universidad entiendo que también está muy infrautilizada. El otro día me comentaban, bueno, pues hay un programa para aprender español en Gandía que podría ser exitoso a nivel internacional, pero que no se está utilizando, habida cuenta de que lo que se está intentando es utilizar siempre el valenciano y demás, ¿no? Entonces, bueno, seguramente también habría que ver esto, ¿no? Es decir, potenciar ese tipo de programas, que gente de todo el mundo pudiera venir a Gandía a aprender español en este marco que tenemos aquí, con la playa, con el buen clima, con todo esto.
Desgraciadamente, entiendo que esos fondos no se han utilizado en potenciar una zona de ocio nocturno. Hemos destruido la que teníamos, con lo cual la playa se nos ha quedado sin esa capacidad que tenía para que la gente pudiera divertirse de forma desenfadada por las noches. No tenemos un calendario de eventos que, en definitiva, suplan las deficiencias que tenemos entre unas fiestas y otras. Tenemos tres fiestas, básicamente. Tenemos el Tío de la Porra, tenemos Fallas y tenemos Semana Santa. Necesitamos más fiestas, necesitamos más eventos. Necesitamos implementar esto con toda una serie de motivos que pueden ser, por ejemplo, un festival, por ejemplo, de globos aerostáticos, se me ocurre, o una feria del automóvil, o una feria del motociclismo, o congresos de cualquier tipo, o festivales de cualquier tipo, etcétera, etcétera. Necesitamos atraer gente, necesitamos generar negocio, en definitiva, y esos fondos tienen, entiendo, ir dirigidos en ese sentido. Por otra parte, creo que se han cometido una serie de errores, errores como, por ejemplo, es el cortar la circulación de primera fila de la playa, porque tenemos una infraestructura impresionante y no la estamos utilizando, lo cual genera una mala impresión en la persona que viene a visitarnos. Y bueno, también en impedir la circulación por el grado, entiendo que tampoco es, útil, habida cuenta de que resta vida a todos los negocios y todos los comercios que están instalados en el grado, y lo que hace es redirigir a la gente a las grandes superficies donde sí puede aparcar tranquilamente y fácilmente, ¿no? Por lo tanto, bueno, creo que los fondos deben ir dirigidos fundamentalmente a relanzar, potenciar, en definitiva, ese turismo del que seguramente vamos a tener que depender en los próximos años, visto cómo está la cosa. Uh-huh. Alicia, precisament del que estem parlant, els fons Next Generation, segur sap, en la qüestió mediambiental, en què van a dirigir-se és precisament vostè, Alicia. Jo voldria contestar a moltes de les coses que ha dit el representant de Vox. Me vaig a quedar en lo de Gandia necessita més festes. No. I justament Gandia té un teixit associatiu i festiu extraordinari i n'hi ha una barbaritat de coses. L'Erasmus Plus és que existeix i funciona perfectament. La Universitat Politècnica de València, el campus de Gandia, és de les unitats més demandades en la que més estudiants estrangers venen a estudiar justament per les característiques de la ciutat. I no, un Erasmus no és per anar a aprendre la llengua del país on se va. Un Erasmus és per anar a acabar la carrera a un altre país, perquè habitualment se solen cursar en anglès. És a dir, la gent que ve no parla ni valencià ni castellà, parla anglès, si és així directament. I justament el que es busca és la internacionalització i l'aprenentatge de les llengües que més us tenen a nivell mundial i tantes altres coses que m'he quedat així com un poc flipada en la línia de la platja. No hem perdut la primera línia de platja, l'hem guanyada les persones i els peatons. Gandia treballa des de fa 8 anys en este govern progressista i seguirà treballant perquè creu que és una ciutat europea del segle XXI i les ciutats europees del segle XXI han de ser més verdes, han de ser més peatonals, han de ser més amables per a les persones, han de tenir millor qualitat de vida a nivell d'oxigen, s'ha de poder anar a peu a tots els llocs i ahí estem treballant també en circunvalar tota la ciutat de campes que possibiliten justament aquest sistema de coses. És que és un model de ciutat que el tenim molt, molt clar i efectivament els Next Generation no van perquè a uns se'ls gasten els que li donen la gana. Des de luego no van per a fer més fiestes. Els Next Generation són els fons de resiliència europeus, estan justament pensats a partir del que fou la tragèdia de la pandèmia a nivell mundial i justament estan destinats per a que les ciutats es puguen adaptar als problemes que la pandèmia ens va donar a conèixer i van en les mateixes línies que t'acabo de dir, els que està treballant justament Gandia. Les línies de Next Generation no és una bolsa de diners que et donen i te diuen, ale, ahí té vostè esta bolsa de monedes d'oro, com si fos això un poc així Robin Hood, gasteu-ho vostè en el que vulga. No, és que no és així, és que les polítiques europees van en el sistema que estic dient, pal·liar els efectes del canvi climàtic, complir l'agenda 2030. És el que es va, millorar les condicions de la ciutadania i fer fins i tot que les ciutats siguin això, més sanes, més saludables i més amables. Per tant, són coses vinculades molt a turisme sostenible, a peatonalització de les ciutats, a energies renovables, a plantar arbres, a tindre ciutats més verdes, ciutats més caminants. És allà on van, no van a una altra cosa. També van a millorar la qüestió, per exemple, comercial, però no comercial des d'aquest concepte del comerç tradicional físic, que també, perquè jo crec que és molt important el comerç tradicional físic, perquè dona vida a les ciutats, això és l'important. Però el futur, vaig a dir-ho al revés, el present està digitalitzat i justament si et dones compte totes les ajudes que fa la Unió Europea en matèria també de teixit comercial és per ajudar a que la seva presència en xarxes o la seva digitalització augmenti i siga millor, perquè mentre una botiga té un horari físic, internet ven
24/7, 365 dies a l'any. Per tant, la competència és desmesurada. És en el que està treballant també la ciutat de Gandia. Hem fet moltes ajudes i hem seguit treballant justament en l'ajuda a la digitalització, a la presència en xarxes de comerços tradicionals i del sector primari. Gandia tindrà un port que no fa regates, però Gandia té un port pesquer pel que n'hi ha que treballar. Tenim un sector primari de primer ordre i de vegades se'ns oblida que pareix que és que tot vulgui que siguem jauja i festa, però mantindre justament... No és que no podem fer el doble discurs de mantindre coses tradicionals i al mateix temps clavar regates tots els dissabtes, perquè això no va en eixa línia. Però bueno, la idea és que jo crec que nosaltres, el govern de la ciutat, ha treballat molt bé el tema dels fons europeus. Tenim en aquest moment més de 20 milions d'euros encara redactant i pendents d'executar, molts vinculats al tema d'infraestructures verdes de connexió, Barranc de Beniopa, ara el projecte de la Confederació en la unió del centre de la ciutat fins a la mar, el que va ser la connexió de l'Avinguda del Grau, l'entorn de l'església de Sant Nicolau, el centre d'interpretació del Parc Palló Borrell, que ara recupera també, el centre d'interpretació del Castell de Bairén, tota la zona dels Ullals, que amplia la zona de protecció, el que van tindre de digitalització del comerç, és que n'hem tingut moltíssims, i ara, com no, la zona de baixes emissions també, en la que s'està treballant. És a dir, que jo crec que vam encertar molt la línia i Europa ha vist en Gandia això, que som una ciutat, torna a dir, europea del segle XXI. Estem en la línia de les polítiques europees. Guillermo, ¿Gandia está en la línia? Bueno, vamos a ver, mi concepción de los fondos Next Generation ideológicamente y conceptualmente es distinta a la que tiene el gobierno de la ciudad, porque desde luego yo lo que pienso es que efectivamente hay que armonizar entre la humanización de las ciudades, ser una ciudad amable, el medio ambiente, pero hay que recordar que los fondos Next Generation tienen que, o al menos la visión que yo le diría, tienen que ser inversiones para generar economía, ¿no? Tienen que ser inversiones productivas, que no se pierdan en el camino pues, con estudios y programas que nunca vienen, que nunca llegan a nada. Los fondos Next vienen de Europa y España los tiene que devolver. O sea que no es, como ha dicho Alicia, no es una bolsita que te cae y ya está. Hay que devolver ese dinero a Europa. Y no, desde devolverlo luego, no, hay que gastárselo. Sí, pero España luego tendrá que devolver ese dinero a Europa, que Europa nos ha prestado. Gandia no va a tornar res, porque ho tenim tot ahí. Y sinceramente, a mí me preocupan las noticias que salen a nivel nacional, las noticias que vienen de Europa sobre cómo España está gastando los fondos Next Generation. Por lo tanto, yo sobre ahí pondría la lupa, porque Alicia ha comentado algo ha comentado pues que se van a gastar y se van a hacer inversiones en turismo. Por supuesto, muy bien. Pero hay que recordar que Gandia formaba parte, Gandia como destino en invierno, formaba parte de los viajeros del Inserso, hay que recordar, y eso con los últimos 8 años, eso se ha perdido, ¿no? He acabado mi tercera legislatura, llevo 12 años en el Ayuntamiento de Gandia y puedo decir que me recuerda, este debate me recuerda, y los problemas que estamos hablando me recuerdan a mis inicios, es decir, seguimos teniendo problemas de turismo, seguimos teniendo, mira, lo único que no hemos hablado y continuamos teniendo ese problema es del tráfico, seguimos teniendo carencias en la industria, seguimos teniendo carencias en el comercio, seguimos teniendo carencias en las infraestructuras, en carreteras. El señor Adrián decía que hay un plan de infraestructuras del gobierno, a mí me gustaría saberlo, conocerlo, ¿no? Porque desde luego los 8 años que ha gobernado su partido con Compromís en la Generalitat, pues sinceramente sí que podemos saber que la CV60, el Partido Socialista, sí que la quería hacer y Compromís no, pero desde luego los 8 años que ha gobernado el Botànic no se ha hablado del acceso norte a la playa de Gandia, nadie ha sabido, mientras ha estado Ximo Puig ahí, nada se ha sabido, y Pedro Sánchez, la autovía de Morquí, lo mismo, es decir, no se ha hablado absolutamente nada, el acceso norte a la playa, los 8 años del Botànic, no se ha hablado. Los 7 últimos años de gobierno de Pedro Sánchez, Partido Socialista ha estado callado con cercanías, ¿no? Igual que con las infraestructuras sanitarias. Cuando han dependido de Ximo Puig, el silencio ha sido más que patente en el Partido Socialista de Gandía, y parece ser que ahora, que hace 2 meses que gobierna el Partido Popular, reclaman lo que necesita Gandía, que ahí, lo dije en el pleno el otro día y lo mantengo, y lo digo públicamente, ahí tendrán al Partido Popular de la mano para reclamar infraestructuras a la Generalitat, que ahora está gobernada por el PP, ¿no? Pero ya insisto que... para mí es como si estuviéramos repitiendo un debate de hace unos años y el puerto, efectivamente el puerto es un puerto pesquero, pero no sé y si comercial, perdón, y comercial, pero es que ahí es donde iban, no sé si coincidiremos en que yo desde luego pienso así, que necesitaría un mayor empuje
para que el puerto pues se convirtiese en un perdón, que cogiese mucha mayor importancia y relevancia en España, ¿no? Yo creo que estamos perdiendo, y sinceramente creo que si no tiene una mayor importancia es precisamente por esa falta de infraestructura. Es decir, una nave que esté en Moixent, una fábrica de lo que sea, de muebles de Moixent, pues le viene mejor por las infraestructuras, aunque esté más cerca de Gandía, pero le viene mejor ir al puerto de Valencia. También el puerto de Valencia no nos vamos a comparar, pero puede ser que prefiera ir a Sagunto antes que Gandía, porque los camiones tienen mucho mejor acceso al puerto de Sagunto que al puerto de Gandía. Ahí es donde radica la importancia de las infraestructuras para Gandía y para la SAFOR. Y yo creo que todo va, es el efecto llamada, ¿no? Es decir, el turismo hace que se mejore el comercio, el comercio hace que se mejore el turismo, la industria hace que haya más dinero, más empleo. Un poco es la concepción, ¿no? Y acabando ya con los fondos Next, insisto en que mi concepción es que deberían ser inversiones productivas y que generasen economía para la ciudad. Señor Vila, ¿tienen economía para la ciudad y esos fondos Next Generation que programa de gobierno? Evidentemente, Enrique. Yo es que no compartís per a res este núvol de negativitat que volen o els interessa evidenciar els companys de Vox i del Partit Popular, molt particularment del Partit Popular. Jo penso que, bueno, que no n'hi ha més que passejar per la ciutat. Gandia, evidentment, està en marxa, venim, i sé que no és del tema que estem tractant, però venim d'unes fires que han omplit de gom a gom la ciutat de Gandia, on hem pogut gaudir dels nostres ciutadans, de la convivència, de compartir espais culturals. El Teatre Serrano ha estat de gom a gom, inclús el Museu Faller amb programació d'alguna falla que ha aprofitat l'avinentesa de conviure en la fira i festes, no? Jo penso que el que intenten traslladar és una realitat paral·lela que no, o una mentira paral·lela que no és el que realment vivim a la ciutat de Gandia. Volia també parlar de les xicotetes coses, perquè a nosaltres també ens preocupen, Enrique. Nosaltres venim treballant durant els últims 8 anys centrat en aquestes xicotetes coses que també li importen a la ciutadà, perquè probablement podrem parlar dels Next Generations, però la gent no entén ni tan se val què significa aquest terme, no? I el que sí que ens reivindica el ciutadà de Gandia és que ens ocupem, pues, de canviar el taulell, de netejar el contenidor, no? Que té baix de casa, i en això estem centrant bona part dels esforços de l'administració de Gandia. Evidentment, també, controlant als infractors, controlant a la gent que és incívica i controlant a la gent que no ha complit les ordenances de convivència, anem a continuar treballant en la línia que veníem fent-ho, intentant conviure les inversions público-privades de les administracions, que esperem que, evidentment, bueno, amb el canvi de signe se mantinguin, inclús se milloren. També anem a provocar que la iniciativa privada continuï invertint en la ciutat de Gandia. Com bé saben, i ha sigut anunciat, tenim l'oficina de l'inversor per a que qualsevol ciutadà o inversor que vulga apropar-se a la ciutat de Gandia i vulga apostar per aquesta ciutat i per tot el bo que té, pues, puga fer-ho i puga tindre les majors facilitats per part de l'administració. I també treballem, evidentment, en el tema que ens ocupa, no? En veure quina capacitat i quina possibilitat tenim d'acollir-nos a alguns fons europeus. Evidentment, hi ha una reflexió de caire de sentit comú. Evidentment, no ens estem acollint probablement a tots els fons Generation que podríem acollir-nos, i sí que ho estem fent en aquells que considerem que la ciutat, pues, guanya aquest valor afegit que bé explicava la companyera Alicia, que parla d'una renovació, per exemple, del mercat del Prado, que parla també d'una renaturalització de l'entorn de Beniopa, que parla també d'una renaturalització, no?, o una continuïtat del passeig fluvial del Serpis fins a les Folles i probablement en una segona fase fins a la platja, que parla també de l'entorn de Sant Nicolau, que parla també de l'entorn del centre històric i que haurem d'abordar amb el temps, i que parla també de generar, pues, certs debats cap a on l'administració ha de començar a treballar, no? Perquè, evidentment,
tot i que a nosaltres ens agradaria, tot no és perfecte. Evidentment que hi ha coses que millorar, hem de millorar. I segur que Guillermo ho es posa en algun moment, però no hi ha que tindre gaire ni por de reconèixer que evidentment treballem per bé i treballem per intentar tindre els mínims problemes o que la ciutadania pateix els mínims problemes, però certament sí que hi ha reptes i que la ciutat els té. Pues, per exemple, evidentment, n'hi ha que treballar i és un repte per a la ciutat que va tindre la necessitat de la participació a molts nivells de tota la societat, de tots els col·lectius, que és, per exemple, el transport públic. No? És un fet que jo crec que compartim així tots els partits polítics que avui seiem damunt de la taula d'este debat, evidentment. Però, dit això, no compartim per a res este núvol de negativitat que sembla que alguns partits volen dur-nos cap allí. Jo, bueno, a Manolo no fa falta que li recorde que fa alguns anys alguns partits polítics o algun portaveu polític, no? Feia propostes del caire de muntar un telefèric al Castell de Vairé, no sé si això ho recorden. Jo crec que fer política requereix una mica de serietat i de sentit comú, no? Que evidentment esperem que la resta de forces polítiques mantinguin d'una legislatura i que evidentment nosaltres anem a mantindre. A partir d'ahí, bueno, més festa, parla de més events, parla de... Ostres, justament la setmana on hem celebrat un acte cívic de Gandia, on hem reconegut als dos col·lectius de la ciutat més importants que tenim, que han rebut el reconeixement de ser festa d'interès turístic nacional. No per el temps puntual que gasten en els seus moments puntuals a l'any, la Setmana Santa o la Setmana Fallera, no? Sinó perquè tenen la capacitat de ja no treballar tan sols en exclusivitat aquesta setmana, sinó parlar d'agendar activitat durant la resta de l'any. Estem quedant-nos sense temps, però no m'agradaria concluir este debat sense tocar una pota que evidentment és molt important, la pota econòmica. Estem parlant de que iniciem una legislatura en què aquesta amortització del deute va ser ja obligatori, que d'alguna manera va abordar, si és necessari abordar. Senyor Millet, precisament, esta qüestió ja en format pràcticament de titular, perquè no tenim pràcticament temps, quina seria esta qüestió, com s'hauria d'abordar i si creu que és la línia correcta, encara que en aquests moments, evidentment, aquesta amortització és obligatòria de cara a esta nova legislatura que iniciem. Sí, habida cuenta de que esa deuda de la que estamos comentando, es decir, la deuda municipal, se generó durante varias legislaturas por parte del gobierno municipal. Entiendo que lo que no es de recibo es que tengan que ser los ciudadanos los que tengan que pagar esa deuda a base de subir los impuestos un 25%, como ocurrió, ¿no? Entonces, en ese sentido, nosotros propondríamos que fuese el ayuntamiento el que generara algún tipo de actividad económica que permitiera superar esa deuda, que actualmente creo que está contabilizada en 265 millones de euros, y no fueran los ciudadanos, que en definitiva son meros administrados, ¿no?, que sufren en definitiva pues esos desórdenes que en ese momento se produjeron en el tema económico. Por lo tanto, esa bajada de impuestos entiendo que es necesaria, y es también necesario retomar el tema, pero desde un punto de vista de ver el ayuntamiento de qué manera soluciona el problema. Gracias, señor Millet, sobre todo por ese carácter tan resumido de esta cuestión. El tema de l'amortització del deute, Alicia. Mira, quan una persona planteja que s'han de baixar els impostos, al costat té que anar la frase d'on vol retallar en el pressupost municipal. Jo, fins que una persona no diga baixen els impostos i retallen en tal, el que està dient és un bluff. Però això no li ho dic al representant de Vox, li ho dic al PP, li dic al qui siga. Baixa vostè els impostos, llavors jo li diré immediatament d'on vol que retalli vostè. I quan me diga això, me'l prendré en sèrio. Fins que estiguem així, seran titulars de premsa, pues, per quedar molt bé. Anem a donar solucions als problemes, però no diu vostè ninguna solució. El PP planteja 7 coses, 6 ja estan fent-se, i la meitat d'amunt no són competències locals, que si els espais sanitaris, sí, ho havia dit el company Adrià abans. O sigui, va, per favor,
Fiquem-nos un poc més serios de vegades en aquestes coses. És a dir, és que l'Ajuntament genera una activitat econòmica. L'Ajuntament és que justament no pot generar activitats econòmiques. És que justament l'administració pública no pot guanyar diners. És un concepte bàsic i, lamentablement, és la pujada d'impostos o la venda de patrimoni, que també està fent l'Ajuntament de Gandia. Però, en tot cas, la línia està molt clara. S'ha de treballar en un pressupost municipal que impute una quantitat de retorn de deute major del que tenia l'anterior. Jo crec que estarem al voltant d'uns 8 milions d'euros. Igual, crec que no m'estic equivocant perquè el company Salvador Gregori justament aquesta conversa la teníem l'altre dia. Hem de seguir treballant en un pressupost que siga realista, que siga legal, que contemple les obligacions de les contractes que s'ha de fer i que, si és possible, que això és el que anem a treballar també com a govern, perquè és una decisió que hem fet, millore, com diu el meu company Adrià, les qüestions dels serveis bàsics i de les zones verdes de la ciutat. Així és com va a treballar-se. És que no es pot treballar d'una altra manera. Li agraeix també aquest caràcter resumit. Guillermo, també en aquest mateix format. La búsqueda de equilibrio. Yo creo que tiene que pasar por la búsqueda de equilibrio a la hora de no paralizar la ciudad, seguir invirtiendo y amortiguar o acomodar los pagos. Y para eso hay que buscar un socio imprescindible, que es el gobierno del Estado. Digan los dirigentes locales lo que digan, necesitamos la complicidad del gobierno de España para poder seguir invirtiendo en la ciudad, como queremos todos, de una manera o de otra, cada uno pues ideológicamente o según lo que pueda entender, invertirá en una cosa o en otra, pero hay que seguir invirtiendo en la ciudad. El PP no quiere paralizar la ciudad, nunca lo ha querido, eso es falso, pero por eso necesitamos la complicidad necesaria del gobierno de España. Sin el gobierno de España, pues seguiremos como estamos. I punt i final a aquesta qüestió econòmica, senyor Vila. No, fa risa perquè entengam i entenguem tots vosaltres que li tinc un enorme respecte, però me genera algun somriure escoltar a Guillermo Albert donar alguna lliçó econòmica quan, evidentment, saben tots els ciutadans de Gandia que va ser el regidor de l'Ajuntament de Gandia que era l'encarregat de la hisenda pública de l'Ajuntament i va ser l'únic regidor encarregat d'aprovar o intentar aprovar quatre pressupostos que posteriorment la justícia va reconèixer com il·legals. Nosaltres venim treballant des de l'inici del primer govern amb Diana Morant i amb la continuïtat de José Manuel també, amb un rigor econòmic que ve reduint el deute des d'aquest primer dia que vam entrar a governar, perquè considerem que evidentment és una prioritat ficar en ordre les arques de la casa, sempre evidentment fent compatible les tasques del govern que fem en el nostre dia a dia i anem a treballar de la mateixa manera. De la mateixa manera fent compatible les urgències i les necessitats que el ciutadà ens trasllada amb fer front al pago del deute. Moltes gràcies. Anem a deixar-ho de moment així. Ens anem uns minuts a publicitat. Tornem de seguida ja en les principals conclusions. Reprenem el debat ja en els últims minuts en aquesta qüestió que havíem abordat de tema econòmic, però evidentment ara ja en conclusions generals a aquest inici del curs polític i té la paraula el senyor Millet al respecte d'aquestes principals conclusions en un minutet a ser possible. Sí, pues rápidamente, evidentemente nosotros no estamos proponiendo que se hagan más fiestas, estamos proponiendo la palabra evento, que es una palabra seria que implica una organización, implica atraer gente a Gandía, implica que los hoteles se llenen, implica que los restaurantes funcionen. Recuerdo que tenemos una playa cerrada 10 meses al año y que en definitiva tenemos que darle, una utilidad a esa playa, pero no solo una utilidad por un motivo obligatorio, sino porque es que tenemos una posibilidad de negocio que no estamos explotando, y esa es un poco la idea que a mí me gustaría trasladar. Es decir, no estamos haciendo muchas cosas que deberíamos hacer. Aclarida esa cuestión también en un minuto, Alicia, resum. La platja de Gandia és de les platges que més temps està oberta, des de Falles fins al 12 d'octubre. A més, dos mesos no mixen per ningú costat. I una ciutat no és un circ de tres pistes. O sigui, Gandia no vol ser Magaluf. Si algú vol que Gandia siga Magaluf, doncs s'ha equivocat de ciutat. El que ha de ser una ciutat, primer que tot, és un espai on se visca bé, on una persona visca bé. Si una ciutat és bonica per a viure, serà bonica per a ser visitada. Si una ciutat es converteix en un circ de tres pistes, les persones que vivim acabarem fugint d'elles, que són les que realment han de mantenir el benestar de les ciutats. I és en el que el govern treballa i seguirà treballant. Gràcies, Alicia. Guillermo? Bueno, yo creo que ha quedado claro las posiciones de cada uno en esta mesa, y lo decía Adrián en la anterior intervención. Creo que todos estamos preocupados y que tenemos la intención
función de mejorar Gandía, cada uno pues un poco con su ideología o su manera de gestionar. Unos poniendo la zona morada en la playa de Gandía y otros a lo mejor apostando por una Gandía del siglo XXI, moderna y con futuro. ¿Y tanca este debate, señor Vila? Gandía del siglo XXI, pero en el sector del siglo XIX, casi, ¿no? Sí. Le diría yo al compañero Guillermo Albert. Bueno, continuem treballant amb el rigor i la serietat que jo crec que la ciutat de Gandia ja ha vist que té este govern i que de fet ha premiat en les seues eleccions municipals, fent front evidentment al deute i possibilitant les inversions público-privades que evidentment necessitem per a donar un pas més en la ciutat. I per finalitzar, bueno, no se preocupi, Guillermo Albert, que evidentment el paper reivindicatiu que hem entès durant els anys anteriors anem a continuar-lo i esperem que ho faci de la mà d'aquest govern. Donar les gràcies, sobretot, per aquest esprint final que d'alguna manera han donat aquestes conclusions, senyor Millet, senyor Vila, senyora Izquierdo i també, evidentment, senyor Barber. Moltíssimes gràcies per la seva presència. Iniciem aquest nou curs polític, nous reptes, una nova temporada de l'anàlisi que anem a abordar així, totes aquestes qüestions, com és evident. Les esperem la setmana que ve.